Estes dos bebès comparteixen classe de lactància materna al Departament de Salut Xàtiva Ontinyent, però a més les seues mares són donants de llet materna. Al assistir a les classes del taller de lactància, había unas cuantas madres de allí del grupo que sí que eran donantes. Algunas lo comentaron y una cosa que empezó a rondarme la cabeza, dije, ostras, estaría muy bien poder ayudar a otros niños que no tengan la mamá leche o tengan algún problema. Yo me reservo una teta toda la noche y el día siguiente me saco. Y vi que llenaba un bote y dije, vale, pues soy capaz. Y a partir de ahí, bueno, me puse en contacto y me hice donante. Abans, en el embaràs, quan tu informes sobre la lactància materna, ja es comenta com a que Xàtiva arreplega llet pel banc de llet de l'Hospital de la Fe. I quan tu ja veus que passen les primeres setmanes i són lactàncies satisfactòries, doncs pareix que ja dius, i si el fas donant? I es animes. Ta mare és un exemple de la solidaritat de moltes mares donants. De fet, des que s'obrirà el banc de llet materna a l'Hospital La Fe de València, el nombre de donants ascendeix a quasi un miler i s'han distribuït més de 3.300 litres de llet per a quasi 1.500 xiquets grans prematurs. Se destina als prematurs que estan ingressats en La Fe, grans prematurets que més que com a aliment s'utilitza com a medicament perquè milloren moltes les patologies que tenen. Una llet que s'administra sota prescripció mèdica. A més, per a ser donant, hi ha que acomplir uns requisits molt senzills. Una entrevista, se fan unes analítiques i quan ja són aptes per a donar, doncs a casa les mares, a la vegada que estan criant el seu fill, estan extraient-se la llet, la congelen a casa i quan ja tenen suficients frascos de llet, la porten així. Entonces así lo que hacemos es recollir-la, la conservem congelada i s'envia a La Fe semanalment, normalment. A totes se'ls agraeix l'esforç que fan per ajudar altres famílies. En els segles passats existien les mares de llet, que a vegades era una forma d'aportar econòmicament alguna cosa a la família o també es feia de forma altruista. I jo sempre dic que aquestes són les mares de llet del segle XXI que de forma altruista aporten el seu granet de sorra a contribuir millor al món. El Departament de Salut de Xàtiva ha replegat més de 212 litres de llet materna des de 2013 i per això ha retut homenatge a totes les donants.